Hi ha un canvi petit, però que també està bé que us ho expliquem, i és que les atraccions per la mainada que anaven a l'estació finalment les col·loquem al Passeig de la Muralla. Ja aquesta setmana surt el setminari a la comarca, doncs, un anunci dels propis firaires que ho expliquen, posarem informació, però farem les atraccions al Passeig de la Muralla com l'any passat. Semblava que podien anar a les atraccions que podien anar al passeig al pavelló firal, però al final, per al número de persones que acaben vinguent de firaires, doncs ens acaben a la muralla i, bueno, amb aquesta idea d'anar-ho posant al centre, amb ells ja semblava molt bé i estaran ubicats allà. És l'únic canvi en el programa surt encara el pavelló firal i per tant és l'únic canvi que hi ha. Per la resta, farà bon temps i això serà molt positiu i és una gran notícia, ja que l'any passat ens va ploure i per tant està tot preparat. Encara ara ens estan trucant expositors per venir, per tant, que haguéssim pogut tenir molta més gent de la que teníem, i això també és molt bona notícia, per tant, em sembla que si fa bon temps, esperem que vagi molt bé i que siguin 3 dies doncs, molt animats. Fira del Dibuix, Fira Ramadera, demà especialment hi haurà el vehicle d'ocasió, tot el mercat d'artesania, tot això ja demà, i el dissabte s'incorpora, el segueix el fil, les entitats, la gent que va amb el dibuix, una gran quantitat d'actes que ja heu vist en el programa. És una fira que normalment, si fa bon temps, acostuma a venir molta gent. És veritat que aquest any coincideix un cap de setmana que hi ha moltes coses, no? Per exemple, feia anys que no ens coincidia amb la Fira de Banyoles, no? I aquest any coincideix. Però tot i això, home, són 3 dies que acostuma a haver-hi moltíssima gent si fa bon temps, i com que les previsions són de bon temps, doncs estic segur que vindrà moltíssima gent per la fira, per la tardor, per tot plegat.